Barcelona, treballava en el disseny i vestia l'última moda. No tenia dioptries, tot i així portava ulleres, unes de pasta negra que no estaven graduades. I ell era tan feliç pensant que el món girava al seu voltant, tenia la vida per davant. Totes les noies se'l miraven amb voracitat i ell assaboria cada instant. El temps va anar passant i gairebé sense adonar-se'n la ciutat esdevingué la capital de la tendència. Amb horror el nostre heroi s'adonà d'aquell desastre, ja no era el més modern, sols un més entre tants altres. Botigues de roba vintage, bars per guiris, festivals, és la supervivència del més guai. Un gran parc temàtic de fashionisme idiotitzant, havia arribat l'hora de marxar. Me'n vaig al